Com a ciutadans de Blanes, doncs, se'n gira feina. Ens haurem d'organitzar, ens haurem de mobilitzar per aprofitar aquesta oportunitat que se'ns presenta, que és la de construir la república catalana que nosaltres volem. Una república justa, que reafirmi la força de l'entitat més propera al poble, més propera a la gent, que reafirmi, per tant, la força dels ajuntaments, que doni veu i vot a la ciutadania, que retorni a la gent el poder que fa dècades que ens fan creure que mai havia estat nostre. De la mateixa manera que vam fer fora les màquines de Vertis, de la mateixa manera que vam fer fora els especuladors de Penyagolosa, de la mateixa manera que estem vencent la Caixa a l'Ateneu, vencerem el feixisme i vencerem la covardia reperduda com la molsa sota les cadires d'aquest Ajuntament. I sortirem a votar l'1 d'octubre i sortirem a deixar ben clar que sí, que volem obrir la porta a la llibertat dels països catalans, que sí, que volem una república catalana independent i que sí, que la volem justa, que la volem lliure, que la volem d'esquerres i que la volem feminista. Entenem que el referèndum és una eina més de desobediència i combativitat que no serà suficient per si mateix. La mobilització serà quelcom imprescindible per a l'efectiva celebració del referèndum. I és precisament aquesta mobilització el que entenem que ha de ser un punt d'inflexió que doni lloc a un salt qualitatiu en les futures estratègies d'oposició a l'actual sistema d'explotació capitalista i patriarcal. Serà responsabilitat de les organitzacions socials i, per extensió, de la classe obrera que la mobilització tingui continuïtat més enllà de l'1 d'octubre. Una continuïtat que ens espera als carrers, ens espera a les places, als barris i a les vides. Una continuïtat que ens espera als centres de treball, a les cases i centres d'amics i cercles d'amics i companyes. Una continuïtat a la lluita que ens espera organitzades per a transformar aquesta societat opressora en una on es batallin desigualtats i injustícies. I per a fer-ho cal sostenir aquesta mobilització, per a conquerir una república feminista, treballadora i popular. Encoratgem els treballadors i les treballadores a participar activament en el referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre i a donar suport a totes les accions i mobilitzacions necessàries per a fer-lo realitat i per a afavorir la victòria del sí. El 2 d'octubre la lluita continua. Visca Catalunya! Més enllà dels que hem estat independentistes de fa molt o dels que són independentistes de no fa tant, més enllà de tots aquests nuclis hem de convertir tota la gent amb una mínima sensibilitat democràtica, amb una mínima sensibilitat d'esquerres, en militants de l'1 d'octubre i així incrementar l'activisme a favor del referèndum i incrementar la participació. El que ens hi juguem l'1 d'octubre és la viabilitat de qualsevol projecte de futur per a aquesta societat i no només la independència, no tan sols. Nosaltres tenim clar perquè volem fer l'1 d'octubre i volem votar sí. Nosaltres volem la independència, volem la República Catalana i aspirem a una confederació dels països catalans. Però el que està en joc l'1 d'octubre és encara més gran. Qualsevol projecte de futur per a la nostra societat passa per la victòria de l'1 d'octubre, passa perquè puguem celebrar i el poble s'imposi a la por i a les amenaces aquest proper 1 d'octubre. Confiem que aquest poble, quan s'ho proposa, treu el múscul social, el múscul popular per aconseguir aquelles lluites que vol guanyar. I d'aquesta manera, arribarem a votar l'1 d'octubre i arribarem amb molta força i bastant emprenyats, segurament també que alguns els hi haurem d'aguantar la taula quan posin la papereta a l'urna perquè de la força i de l'empenta no ens la fotin avall, perquè hi ha moltes ganes de votar a l'1 d'octubre, de que guanyi el sí per treure'ns tota aquesta postfeixistada de sobre. Arribarem a l'1 d'octubre, votarem, guanyarem i construirem la República Catalana. Visca la terra! I estan demostrant que en realitat, des del principi, les elits del règim, la democràcia la van comprar per conveniència, no per principis, perquè quan els hi ha interessat i han vist que perdien a Catalunya, l'estan suprimint, no s'ha de creure. Per tant, a cada absurditat nova que facin, i són molt greus les que estan fent, rialles, somriures, cap fred, mobilització, no els deixem al carrer. El carrer és de tots i totes i és de la gent, no és pas de l'Estat ni de la Guàrdia Civil.
però mai caiguem en les seves provocacions perquè s'estan posant molt nerviosos i nosaltres no ens hi hem de posar plena confiança en la nostra gent. Fixeu-vos que amb el seguit d'actuacions que van començar a la desesperada després del ple de fa escassament 8-9 dies, del ple del Parlament que va aprovar les dues lleis bàsiques per donar sentit d'autodeterminació al referèndum de l'1 d'octubre. En 8-9 dies han aconseguit, amb l'absurditat i la multiplicació de mesures repressives a la desesperada que estan prenent, posar-se ells en crisi, posar el propi estat en crisi, la seva legitimitat a Catalunya. Són incapaços de controlar un territori que en realitat el tenen ocupat i els pertanys són incapaços de controlar i de posar ordre a Catalunya. Se'ls està escapant de les mans, se'ls està escolant entre els dits la legitimitat de l'estat espanyol del règim del 78 en territori català. I això és una victòria popular, entusiastament popular, que estem guanyant ja abans de l'1 d'octubre. Al conjunto de confluencias de Podemos, al conjunto de fuerzas anticapitalistas, antifascistas del Estado español, sumaros a la fiesta, sumaros a tambalear conjuntamente el régimen del 78, porque esta es una oportunidad histórica que ni regalada, para si estiráis vosotros desde ahí y nosotros masivamente desde aquí, hacer caer el régimen. No solo una estaca, sino toda la vaina. Nos vamos a dar ideas. Movilizaros, manifestados, pero imprimirnos carteles, imprimirnos papeletas, hacer volver loca a la Guardia Civil, que no solo tenga un problema en Cataluña, sino que tenga una rebelión conjunta en todo el Estado y les sea imposible controlar la rebelión democrática de la ciudadanía. En definitiva, no oblidéssim mai que el nostre objectiu no és poder votar. Aquest és el mitjà que ens hem posat perquè per sobre de tot som demòcrates. Convidar a tothom a votar i decidir col·lectivament que volem obrir una república, que volem construir una república, i obrir un procés constituent per poder parlar de com fem aquest país un país millor per a tothom, un país amb més oportunitats, amb més drets, amb més llibertats. Aquest és l'objectiu final de l'esquerra independentista, però jo crec que és l'objectiu final d'una majoria social, d'una majoria constituent, que a Catalunya és possible, que Catalunya està mobilitzada, que Catalunya surt al carrer i que Catalunya guanyarà l'1 d'octubre per nosaltres, per les generacions que vindran i per fer d'aquest país el millor país del món, el millor exemple per a la resta de classes populars del Mediterrani, d'Europa i de la resta del món. L'1 d'octubre votarem sense por, amb el cap fred, amb el cor calent i guanyarem la possibilitat real de construir una república per a tothom. Visca la terra! Així la història, portem en elles un llarg camí, viure vol dir prendre partit. Volem fum, no volem drecera, aquí no venim a fer volar bandera. Comptem amb tu, ara no pots fallar, un dia per tornar a començar. Gent del mar, de riu